Bueno, pues acaben de firmar un conveni per a financiar el transport dels estudiants que necessiten anar a València, en este cas, a les universitats, als conservatoris, a centres d'estudis superiors, per tal d'ajudar a les famílies a que puguen, pues bueno, pues fer un poc més llevadero el tema del gasto econòmic que suposa, pues, tindre que desplaçar-se a estudiar. Estem, en principi, anem a... Dic en principi perquè en funció de l'èxit que tinga tindrem capacitat suficient per a poder ampliar, però a priori anem a financiar la meitat dels viatges que fan, tenint en compte que si cada estudiant fa 5 viatges al seu centre d'estudi per dos de l'anar i el tornar, pues bueno, al final estem financiant 20 viatges al mes a cada estudiant. N'hi haurà qui vagi tots els dies, n'hi haurà qui no, però en definitiva del que se trata és de, pues bueno, d'ajudar als estudiants en el seu moment. Això s'afegeix a un sistema de transport, a un autobús, o un transport que vàrem implantar en una línia nova, que és la que va directa a València, passant per els centres importants a efectes de lo que necessita la gent del poble. Burjassot, el centre d'especialitats de Burjassot, propet de l'Arnau, que és l'hospital nostre de referència, i després la zona de Nuevo Centro, la zona d'Àngel Guimerà, on estan els nucs modals del metro per a poder desplaçar-se ja a través de Metro València per dins, i acaba la línia en Bailén per a poder anar o cap a l'estació Joaquín Sorolla o cap a l'estació del Nord. Per tant, una línia que implantarem pues fa 2 anys, que a pesar que alguns diuen que anava a durar només 3 mesos, però bueno, té 2 anys ja de duració, estem satisfets i pensem que és una molt bona inversió perquè tot el que siga donar-li, oferir-li possibilitats a la gent del poble, tot el que siga ajudar a que la gent puga desenvolupar la seva vida en normalitat i solventar un problema endèmic que té el poble, que és el tema del transport, tot el que siga en això, pues va ser, jo penso que és bo, i per tant estem decidits a no sols no deixar de prestar-lo, sinó en la mida de lo possible i de les nostres possibilitats millorar-lo.